Benvinguts a la classe inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Estem fent fonètica, nivell bàsic, segona part. Avui treballarem la síl·laba. Les síl·labes de les paraules són cadascun dels cops de veu que fem cada vegada que pronunciem aquella paraula. Per exemple, si jo vull dir bicicleta, diré bi, si, cle-ta, i hauré fet quatre cops de veu. Fins i tot és un cop de veu una síl·laba composta per una vocal sola, per exemple, a-ni-ma. La vocal pot ser nuclisil·làbica, cosa que les consonants no poden ser, a excepció algunes paraules formades per sorolls onomatopeics, com per exemple ps. Les paraules, com que es poden dividir en síl·labes, reben diversos noms en funció de les síl·labes que haguem trobat en la paraula. Per exemple, si té una sola síl·laba, com món, diem que és monosíl·laba. Petó, en canvi, és bisíl·laba. Tristesa, trisíl·laba. Solitari, tetrasíl·laba. El prefix tetra vol dir quatre. Lluminositat, pentasíl·laba. Penta vol dir cinc. Armamentística, hexasíl·laba. Hexa vol dir sis. Estratosfèricament, heptasíl·laba, hepta vol dir set. Les paraules tenen música. Per què ho dic això? Doncs perquè hi ha unes síl·labes que sonen més fortes que les altres. Quan la síl·laba d'una paraula sona més forta que la resta, li diem que és la síl·laba tònica. I les que sonen més fluixes són les síl·labes àtones. Si jo llegeixo capità, hi ha una que pronuncio una mica més forta, que és l'última, capità. Capità. A vegades ho marquem amb un accent i de vegades no. Per exemple, sofriment, també és tònica l'última, sofriment, però no té accent. Això ja ho veurem un altre dia, que són els regles d'accentuació. Sí que és cert que hi ha paraules que es consideren àtones. Per exemple, les preposicions, els articles, alguns pronoms febles, també ho veurem més endavant. I també és cert que hi ha paraules que són compostes que tenen dos accents. Certament, puc sentir una síl·laba tònica a cert i una altra síl·laba tònica a ment. Tot això ja en parlarem més endavant quan treballarem l'accentuació. Passem a la partició sil·làbica. És molt important saber partir bé les síl·labes perquè quan arribem al final de la línia que estem escrivint sapiguem on tallar la paraula i posar el guionet i continuar a la línia següent. La partició sil·làbica és això, és anar dividint amb guionets, amb ratlles verticals, totes les síl·labes d'una paraula. Bicicleta. Tenint en compte que pot tenir diftongs, que ja ho veurem més endavant també, Andreu, diftong entra dins de la mateixa síl·laba. Tenint en compte que pot haver apostrofacions que s'ajunten amb la primera síl·laba, do, da, la, di, o. Aquí tenim un iat, que són dues vocals en síl·labes diferents, les hem de separar. I també hem de respectar els diftongs. Para, guai. En el cas de la L geminada, quan arribem al final de la línia, no podem posar un puntet, hem de posar el guió en comptes del puntet. Col-le-gi. Per tant, no podrem partir al final de la línia M apostrofat, aniré, ni L apostrofat, avió, ni D apostrofat, hora, ni col punt, col·legi. Pel que fa als dígrafs, hem de tenir en compte que hi ha uns dígrafs que no es poden separar amb síl·labes diferents, que són aquests, i us dic que sí. Anem a repassar els que no es poden separar. La Q, de bandera i d'ahir, quan no sona la U, no es pot separar. Raqueta. La G, U igual. La G, I. Ger, Xu. La L tampoc es pot separar perquè es confondria amb l'L geminada. A, Lla. La N tampoc es pot separar. A, Nyu, Lla. La I, X i la I, G a final de mot, que tenen un sol so, tampoc es poden separar. Que, Laix, Estoig. En canvi, podrem separar tota la resta de dígrafs. H, si, o, 13, pis, si, na, sc, ar, ros, cas, so, la, met, ja, plat, ja, put, se, cotxe, 13, que, xo, fixeu-vos aquesta x que està al mig, ja no està al final, que, xo, gem, ma, suig, ja, di,
Anapiadicció. Fixeu-vos que aquí he comès un error, que m'he deixat de separar liat. Bé, per últim, hi ha el cas especial dels mots compostos. Els mots compostos s'han de separar en funció dels seus components. Per exemple, si la paraula és cel obert, el component és cel i obert. Per tant, separaré cel, obert. Si tinc un prefix, evidentment separaré pel prefix. Des, ordre, in, humà, ben, estar, besar, besar, vi. No, besar, vi, que és el que estava fent jo ara. Si tenim una arc intercalada, segurament donarà l'inici a síl·laba. Al, hora, cu, i, vi, su, hasta. I en altres casos especials, la paraula nus, altres, bus, altres. I això és tot.